Bueno, ja ho veieu, aquí us presento aquest noiet tan maco, tan renacuajo, que encara no sé quin nom li posaré, però és rosset i és preciós. És un tigre petitet. I és la nova, si no hi ha res en contra, serà el nou inquilí de casa, que li farà companyia a la lluna. I volia fer les presentacions oficials, perquè encara, de moment, no he decidit quin nom posar-li. Si em doneu alguna idea, ja prendré la decisió. Ara ja li tornarem la mare, perquè la mare estava molt neguitosa, i ja me'l donaran, que ja m'han confirmat que ja me'l donaran quan estigui ja criat. Mireu quina cosa més maca. Quina cosa més maca. És un mascle, és un noi aquest, per fer-li companyia a la lluna. Vinga, ja està.